ProQuest és una plataforma web que conté moltes bases de dades bibliogràfiques de diferents matèries, que es poden consultar conjuntament o per separat. Ens centrarem en la Social Science Premium Collection, una col·lecció de bases de dades sobre sociologia, política, criminologia, lingüística, educació i ciències socials en general. T'ensenyarem com cercar per trobar-hi referències bibliogràfiques, resums d'articles, documents de treball, informes, tesis, etc. Amb la informació que obtinguis, podràs millorar la teva recerca i enriquir els teus treballs. T'hi esperem!